sinó que podem anunciar també així que, per fi, des de la Generalitat Valenciana es dignificarà el nostre esport, la pilota valenciana. I ho farem promocionant-lo de veritat des de baix i amb una càtedra de la pilota valenciana que siga referent i que reconega també el seu valor cultural i el seu valor acadèmic.